festival. L'amenaça de pluja va fer que l'estrena de la 29a edició del Festival de Música Clàssica de Sant Fruitós de Bages hagués de ser sota cobert. El concert, que habitualment es fa als jardins de Montsant Benet, es va traslladar a la Sala Gran de Montserrat del monestir. El festival s'encetava amb el quartet de saxofons Keviart i el trompetista calderí Cesc Badia, que van oferir un concert amb una primera meitat amb temes de Bach i Mozart i una segona amb l'estrena d'una composició del jove Cesc Badia, el mite de Persèfone. El Festival de Música Clàssica de Sant Fruitós de Bages tornarà als vespres de dijous d'aquest mes de juliol. Seguirà el dia 13 amb quartets vocals amb piano a càrrec de músics bagencs com Marta Mateu, Roger Padullés o la pròpia Mireia Pintó. El 20 de juliol retornen les orquestres al festival amb l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 acompanyant Vladislav Bronevetsky en el quart concert per a piano de Beethoven. I tancarà el festival l'homenatge a Maria Callas, Victòria dels Àngels i Margarida Elias, que serà el 27 de juliol. Tots en dijous a 1:15 de la nit i als jardins, si el temps ho permet.